Alberto Fernández Díaz s'ha reunit a Lleida amb la candidata del PP a l'alcaldia, Imma Manso, i altres membres del partit per tractar qüestions referents a la campanya electoral per les eleccions municipals del maig. Els populars de Lleida han començat a treballar preguntant a 200 ciutadans de Cappont i Magraners que creuen que cal millorar els seus barris. Entre d'altres, reivindiquen un institut, una escola bressol i més guàrdia de barri a Cappont i recuperar el cinema Goya a Magraners. El que crida l'atenció és que el senyor Ros l'altre dia, quan va anar allí, va dir que ell pensava també reobrir el cinema Goya. I a mi m'estranya moltíssim perquè feia 2 mesos nosaltres ho havíem presentat una esmena a l'Ajuntament i havia votat en contra. Llavors jo no entenc aquests canvis d'opinió. El candidat popular a l'Ajuntament de Barcelona ha aprofitat l'ocasió per valorar la incorporació del fins ara líder de Solidaritat Catalana, Joan Laporta, a les files d'Esquerra Republicana. Segons Fernández Díaz, aquest fet demostra el declivi de la formació republicana que, segons ell, en els últims anys ha estat la mà dreta dels socialistes Jordi Hereu i Joan Clos. En aquest sentit, ha avançat que el PP no pactarà amb els republicans per arribar al capdavant del consistori barceloní. Seré l'únic candidat que em comprometo a no pactar amb Esquerra Republicana i amb l'Esquerra Republicana del senyor Laporta.